8:28 del matí. Comencem la setmana avui amb una nova entrevista política. Avui passa pel plató de la ciutat l'alcaldable del PSC a Calella, la Cindy Rando. Què tal, senyora Rando? Bon dia. Molt bé, bon dia. Com està? Molt bé. Bé. Han passat moltes coses aquestes últimes hores, aquests últims dies, aquestes últimes setmanes. Ja sabeu que ja fa uns quants dies que vam iniciar aquesta ronda política amb els nostres, polítics. El Partit dels Socialistes i té un protagonisme especial en tot això perquè és el soci de govern del PSC. Ja sabem el que ha passat, ja no ho tornarem a explicar una altra vegada, però sí que és cert, senyora Rando, que hi ha informacions d'aquestes últimes hores que apunten a que Josep Torres els ha comunicat, en aquest cas en els seus companys, en el partit, el PSC, que deixa la política municipal. En l'últim ple municipal, el de fa un parell de divendres, sí, ja es van veure coses, ja es van veure coses. De fet, Josep Torres ja no es va sentar al costat de l'alcalde, ja no parlava per boca del govern, ho va dir ell mateix, jo ja no parlo per boca del govern, parlo per boca dels socialistes, però sembla que hem anat un pas més enllà i això podria desencadenar amb la sortida de Josep Torres de la política local. Què me'n pot dir d'això, senyora Rando? Sí, nosaltres, arrel de les converses que doncs, el nostre company Josep Torres ens va manifestar, les seves inquietuds, les seves idees, al si del partit doncs, hem analitzat totes les opcions que nosaltres teníem sobre la taula, doncs, continuar en el govern, no continuar... Bé, ho hem valorat tot. El PSC és un partit d'estabilitat, és un partit que posa en el centre els ciutadans i, per tant, nosaltres vam decidir, en el si de l'executiva del partit, continuar en el govern de la ciutat, pel simple fet que creiem que tenim una responsabilitat amb la ciutadania i perquè entenem que ara no és moment de trencar, queden 7 mesos per les eleccions i el que ens importa són els ciutadans i, per tant, volem ser un partit de l'estabilitat que permeti a aquest ajuntament doncs, poder continuar fins al maig del 2023. Per dir, aquí doncs, seran els ciutadans qui decideixin quins han de ser els seus representants polítics. Dit això, el nostre company Josep Torres no tenia aquest posicionament i per tant ens ha comunicat que publicarà o presentarà la seva renúncia de regidor i per tant que entregarà l'acte. Ell donarà les explicacions que consideri oportunes i aprofito que estic aquí doncs, per agrair-li tota la feina feta no només durant aquest mandat sinó l'anterior també. En Josep Torres ha fet molt bona feina per aquesta ciutat, ha treballat de valent per tota la ciutadania i per tant vull aprofitar la benentesa que estic aquí amb vosaltres doncs, per agrair-li públicament tot el que ha fet. Josep Torres decideix personalment apartar-se en aquest cas del govern, entenc que no del PSC, és a dir, continua vinculat al PSC, sí. No trenca carnets no. Això que es fa en la política no té res a veure amb això, no? Ell seguirà amb nosaltres a l'agrupació, a l'executiva, seguirà fent feina igual per Calella, no en primera línia, òbviament, però sí que serà amb nosaltres. Deia vostè, Josep Torres ens ha plantejat, li puc preguntar què és el que els hi ha plantejat Josep Torres? Els hi va demanar a tots vostès que trenquessin el pacte, en aquest cas que hi ha amb el PDeCAT Junts per Calella, que trenquessin el pacte, els hi va demanar? Sí, ell entenia doncs, que fruit de tot el que havia passat havíem de sortir al govern i llavors nosaltres li vam demanar que analitzéssim tots plegats les situacions i les opcions que teníem i entre tots doncs, hem valorat que el millor era continuar. El nostre company no ho entenia així i per tant doncs, va decidir donar aquest pas al costat. I això, el fet que ell hagi demanat doncs que vostès l'acompanyin en la seva decisió i que vostès no l'hagin acompanyat per els motius que acaba d'explicar, malmet la relació personal entre Josep Torres i, per exemple, vostè, que és l'alcaldable, senyora Rando? No. Tenim la política en un cantó i les relacions personals sí, en un altre. Efectivament, nosaltres hem parlat exclusivament del tema polític, les relacions personals les hem volgut deixar de banda perquè entenem que si impliquem també la relació personal doncs és molt més difícil entomar certes decisions. La veritat és que nosaltres hem deixat tot el tema personal de costat i el que hem posat en el centre era la nostra ciutadania i per tant hem valorat totes les opcions i bueno, el resultat és el que és. Com està vostè? Bé, home, em sap greu la situació perquè jo vaig començar en política amb el Josep de la seva mà i per tant jo li tinc una apreci molt gran. Ell ha sigut el meu mentor, ha sigut el meu professor i el meu pare polític, ho dic sempre i ho seguiré dient i home, doncs estic trista per la forma en què acaba el nostre camí junts.
a la primera línia de la política, però estic segura que seguirem tinguent un camí junts a dintre de l'agrupació i, per tant, comptaré amb ell sempre. Tot i que és veritat que, fent una miqueta de memòria, també és veritat que la temporada passada, en alguna de les tertúlies que fem aquí cada dia a la ciutat, algú havia deixat anar, fins i tot algú proper al govern, que s'intuïa que potser Josep Torres no acabaria el mandat, que no arribaria. No sé si li vaig preguntar també en alguna entrevista a vostè o a Josep Torres, ja no ho recordo, perquè després de tantes entrevistes ja una també ja es confon, però que no arribaria a les eleccions del maig del 2023, indistintament de tot el que ha passat, És a dir, que Josep Torres faria un pas al costat, pujaria Sofia en l'Eurussi, no? Que sembla que és el que ha acabat passant, però per altres motius, no? Perquè si se'n va Josep Torres, entenem que puja el tercer. Sí. Expliqui'm això. No, nosaltres no ens pensàvem que acabaríem així, la veritat, la legislatura. Nosaltres teníem el convenciment de que tant en Josep Torres com jo acabaríem al maig del 2023. Malauradament no ha sigut així. Hem de seguir endavant. Li agraïm tota la feina i, per tant, ara el número 3 de la llista entrarà a l'Ajuntament. I com serà aquesta entrada de Sofia en l'Eurussi? Perquè tenim entès que ell treballa per la Diputació. És correcte això? Sí. Són incompatibles les dues feines? Es pot treballar per la Diputació i es pot ser regidor de l'Ajuntament, en aquest cas, amb un pacte? És a dir, vostès governen, no? Són regidors en aquest cas amb cartera, no? Sí, ell està d'assessor en el grup de la Diputació dels Socialistes, per tant té molta més facilitat de poder combinar les dues tasques i ara està acabant de perfilar a veure com ha de ser aquesta incorporació a l'Ajuntament. És a dir, que ell deixaria la feina de la Diputació? Suposo que ho ha de valorar, està clar, però no és incompatible, pot mantenir les dues feines. I Sofia en l'Eurussi, amb quines carteres entra? Es queda amb les de Josep Torres o com és aquesta reorganització del govern? Tot això no ho hem parlat perquè tot just la decisió de la renúncia del Josep Torres és molt recent. Properament es faran els tràmits i, per tant, no ho hem parlat. Entenc que una vegada efectuï aquesta renúncia serà el moment de seure amb l'alcalde, de valorar i de parlar-ho amb ell, i llavors es podrà posar sobre la taula quines són les carteres que portarà el company Sofia en l'Eurussi. Tan dolentes són les relacions, en aquest cas, de Josep Torres i Marc Buch, perquè Torres hagués hagut de prendre aquesta decisió? Ara recordo, fa uns quants dies, el Pere Tarrés, el primer secretari del Partit dels Socialistes de Calella, que ja sap vostè que aquesta temporada el tenim a la tertúlia, feia molt de temps que anàvem al darrere del Pere perquè vingués a tertúlia ja amb nosaltres i finalment estem molt contents de que vingui cada dilluns. De fet, avui vindrà a la tertúlia d'aquí a una estoneta. Deia el Pere Tarrés l'altre dia, traient una miqueta de ferro, no vull donar molt de pes al que deia el Pere Tarrés, perquè era el context d'una conversa on es parlaven de moltes coses, però deia Tarrés: home, és que a vegades li he acabat dient a en Torres, sembla que tinguis més el carnet del PDeCAT que el dels socialistes. No sé si ho va sentir-ho, això, sí, eh? Sí. No. Ho dic perquè està molt clar que la relació de Torres amb Candini era una relació molt ferma, no? Sí. Que no sembla que sigui, en aquest cas, amb el Marc Buch. Bueno, són persones diferents. En Marc Buch té una manera de treballar diferent a la de Montserrat Candini, per tant això es nota. A la vida tens més feeling amb una persona o una altra, i jo crec que el que passa és això. No és que hi hagi mal ambient ni mala relació, simplement és qüestió de feelings i de caràcters. Llavors podíem treballar bé igual, però simplement entenc que li han posat alguns arguments o algunes sensacions que el company Torres ha tingut o té i sent, i llavors ell ha sigut conseqüent amb el que sentia i ja està. Però no hi ha cap mala relació. No hi ha mala relació. Deixem una cosa la feina i l'altra cosa són les relacions personals, no? Sí. Més enllà que, com deia, per exemple, vam tenir l'Albert Torrent dies enrere aquí al plató, no? Sí que ell emocionalment es sentia molt tocant, no? I sí que és veritat que ho va portar molt al terreny personal, no? En aquest cas, però bueno, està bé diferenciar el que és la feina de les relacions personals, no? Bueno, és que entenc que jo ho he parlat també amb el regidor Torrent. Entenc que a vegades quan les notícies et venen així de cop, no? Una jarra d'aigua fria, el primer que se'n ressent és la relació personal que tens amb l'altra persona, i jo entenc que el regidor Torrent ho passés malament,
és normal, tots som persones i encara que intentem a vegades posar distàncies, en què no arribi el terreny personal, tot arriba. Tot arriba, no és veritat, tot acaba afectant. A vostè sí que l'hem vist molt amb el Marbuc aquestes últimes setmanes. Sí que és veritat que, en general, ara els polítics de la ciutat, vostè, l'alcalde, els altres polítics, tenen com a més presència. És veritat que quan entrem en la carrera electoral, sembla que no, però els polítics surten més, no? Surten més en fotografia, es fa més vida social, no? Si em permets, jo crec que he estat sempre al costat, igual que ho estava amb l'alcaldessa Candini. És veritat que ara també tenim la lupa més a sobre i se'ns veu més. És possible que també i que nosaltres ens hi fixem més, també és possible, no? Sí. Però sí que és veritat que últimament l'hem vist, per exemple, a la inauguració de la Festa de la Cervesa, també en el 5 for Gold, i des de fora dona la sensació que vostè i el Marbuc sí que s'entenen bé, perquè els veiem molt junts en moltes imatges, no? Bueno, jo crec que és una relació... Som més o menys de la mateixa edat i es nota. Llavors... si treballem pel bé de la ciutadania, doncs intentem tenir la relació cordial i d'equip de govern que aquesta ciutat mereix. Diu, tenim la mateixa edat, no? Està bé que es rejoneixi la política, no dic pas que la gent que té més edat no pugui entrar en política, només faltaria, perquè l'experiència sempre suma, sempre suma. Però bé, està bé, ara sembla que tenim un planter de gent molt jove, no?, amb ganes de tirar endavant la ciutat. Això està bé, senyora Orlando? Jo crec que és important. Com vostè deia, en política tothom hi és benvingut, independentment de l'edat que tingui. Però sí que és cert que sempre s'ha vinculat política amb gent gran. Però ja és hora que els joves també tinguem el nostre espai, els joves també puguem fer la nostra, amb el beneplàcit de tothom, no és que siguin aquí decisions unilaterals, ni més faltaria. Però sí que és important que els joves també de la nostra ciutat vegin que al capdavant de la ciutadania hi ha gent més jove que pot entendre la vida amb una altra perspectiva, i això doncs també és important. Posar-se en política, en aquest cas amb la política municipal, que és el que a nosaltres ens ocupa, té molt de mèrit. És a dir, a vegades que fàcil és criticar des de fora la gestió dels polítics, però és una feina molt lloable i que algú l'ha de fer, no? I que algú l'ha de fer, no? Per tant, és molt lloable que hi hagi gent amb ganes de treballar per la ciutat. Gent jove, com es fa per fer entendre o per convèncer la gent jove que s'han de posar en política, que s'han d'implicar en la ciutat, no? I la manera d'implicar-se, una d'elles, és posar-se en política. Com es convenç a la gent jove perquè no els hi costi a vostès tant fer llistes electorals, que sabem que costa molt, no només al PSC, a tots els partits? La veritat és que no és fàcil, perquè, els joves d'avui en dia cada vegada més s'apropen, també ho he de dir, perquè també tenen altres inquietuds. Poder fa uns anys era encara molt més difícil, però jo penso que el jovent d'aquí de Calella, molts estan en associacions, ja estan treballant per la ciutat d'una manera o altra. Per tant, ens és potser, entre cometes, una mica més fàcil poder arribar amb ells, perquè ja a través de l'associacionisme veuen que es poden aconseguir coses, i per tant també des d'aquesta vessant és més senzill que es puguin apropar a algun partit polític que considerin afín a les seves idees, i que des d'aquí doncs també es canvien les coses de la ciutat. Per tant, aquest aspecte és important. Tot i així, no és fàcil. Els joves avui en dia també estan molt ocupats, i renunciar a determinades coses de la vida privada per donar un pas al davant i implicar-se en política no és sempre fàcil, i per tant doncs han de valorar tota la seva vida, tot el que tenen, què té més importància, si renunciar a certes coses per posar-se en política o decidir estar a segona línia, que també és lloable, i ajudar d'una altra manera. Vostè ja fa anys que està en política municipal. Quan parlem d'experiència, la Cindy Rando en té ja una mica. Ja fa molts anys que vostè està en política. Diu, a vegades quan un pren la decisió de posar-se en la política municipal, ha de valorar, no? La balança, allò de la balança, no? Què pesa més, no? Ha hagut de renunciar a moltes coses, Cindy Rando? Bueno, més que moltes coses, compartir temps amb la família, a compartir temps amb els amics. Jo sempre faig la mateixa broma o explico el mateix. Les meves amigues ja no diuen quedem-te el dia, sinó Cindy, com tens l'agenda, i escull tu el dia. I per tant, doncs, ells també han sabut adaptar-se a la meva situació actual, personal, professional,
i ho entenen perfectament. Jo penso que sense l'esforç de la família, l'esforç dels amics, segurament avui en dia potser no estaria aquí sentada, eh? Però és una mica un cúmul de tot, de saber portar-ho tot el millor possible i de saber treure els minuts lliures que tens en el dia, doncs per dedicar-ho al que més vols, no? A la família i als amics. Diuen que les eleccions del 2023 el resultat serà un resultat molt repartit, que no s'esperen majories absolutes, que serà un resultat de pactes, d'aliances. Vostè es veu pactant amb algú de cara al 2023? Es veu renovant el pacte, en aquest cas, amb el Marc Buch? A partir del 23, sí, sí, amb Junts per Catalunya. La veritat és que aquesta pregunta crec que ara no pot tenir resposta, perquè fins al 29 de maig no sabrem com ha quedat tot. Per tant, el 29 de maig haurem, o el mateix 28 a la nit, amb el resultat electoral, haurem de mirar, i si podem pactar amb algun partit que considerem que podem treballar, ho farem pel bé de la ciutat. Però no hi ha converses prèvies a això? Allò amb algun cafè pel mig... Nosaltres, al moment, no ens hi hem posat. No. I no s'hi han trobat? No. Ningú els hi ha ofert res? No. Com està anant la confecció de la seva llista? Tenim clar el número 1 i el número 2, no? Sabem que costa molt, no només el PSC, tots els partits que passen per aquí, el mateix mantra, eh? Costa molt trobar gent vàlida, capacitada i amb ganes de posar-se a la política municipal. Com està sent aquesta confecció de l'equip que acompanyarà Cindy Hernández? Estem treballant, perquè la fita que jo m'agradaria aconseguir és això, rejuvenir una mica la llista electoral. No és fàcil, perquè molta gent vàlida i amb perfils professionals increïbles ho ha de pensar bé, perquè té una feina que poder no li permetria dedicar-s'hi tant o no podria compaginar-ho, i llavors això és un hàndicap. Tot i així estem treballant, estem intentant fer una llista el millor possible, i doncs quan la tinguem tancada li podrem comunicar. El número 1, el número 2, el número 3 no me'l pot dir? No, de moment no, sorpresa. No. Això ja m'ho va dir fa uns mesos, eh? Sí, però estem treballant. Ja. Senyora Rando, anem a parlar de temes estrictament de la ciutat, que afecten la ciutat. La veiem molt preocupada dies enrere pel tema de l'hospital de Calella. De fet, alcaldables del PSC de l'Alt Maresme van anar al Parlament amb les diputades Alicia Romero i Elena Díaz per fer pressing, perquè elles pressionin, perquè hi ha un compromís del president de la Generalitat, es va escenificar aquí a la ciutat, a les portes del Sant Jaume de Calella, hi ha un compromís per ampliar, modernitzar les instal·lacions hospitalàries del Sant Jaume, que els hi cal, i molt. Totalment. Però des de fora, es veu, la sensació des de fora és que està tot molt parant, no? L'aparcament de Can Saleta, que és la condició que va posar el departament, que és un aparcament que ha de construir, en aquest cas s'ha de fer amb diners municipals a través de Gesvia, no s'està fent, ja s'hauria d'estar construint. Està, des de fora sembla que està tot molt parat. No, l'Ajuntament està treballant. Nosaltres estem fent la nostra feina que ens vam comprometre. Gesvia està realitzant l'estudi de viabilitat econòmica de l'aparcament. Estem parlant d'un projecte de gairebé 4 milions d'euros i, per tant, no és baladí anar a córrer cuita. Tot i així estem treballant. El que ens trobem és que la cessió dels terrenys, o el canvi de nom dels terrenys, no s'ha realitzat. L'Ajuntament ha fet la seva feina, però la Generalitat no ha acabat de donar el pas. Disculpi, ho dic perquè la gent que ens escolta i ens veu ho tingui clar. Els terrenys de darrere de Can Saleta, que és on s'ha de construir l'aparcament, són terrenys que no són municipals. No. Hi ha un intercanvi de terrenys, és exacte, a dir, els de davant de l'hospital, que eren, o són municipals, són de Calella, i els de Can Saleta són de la gent de l'hospital, i hi ha d'haver un intercanvi, exacte, de terrenys, no, en aquest cas. Exacte. I això per què va tan lent? Tant de bo tingués la resposta i li pogués dir ara mateix. Entenc que deu estar sobre la taula de la Generalitat. Suposo que els tràmits també s'estan allargant. No li puc dir el motiu perquè el desconec. Per això vam demanar a les companyes del grup socialista al Parlament, doncs, que entressin una pregunta, una qüestió, una proposta de resolució a la Comissió de Salut, perquè en allà demanin explicacions i sobretot demanin agilitzar els tràmits. Estic segura que es podrà desencaixar tota aquesta lentitud, però
ens perjudica als ciutadans de Calella, perquè al final, mentre aquests tràmits es siguin fets... Perquè l'hospital no només és per la gent de Calella, no? Per suposat, per suposat. Mentre aquests tràmits no siguin acabats, no podrem iniciar les obres. Per tant, el que demanem, doncs, que es desencalli quan abans millor. Diu vostè, estic segura que es desencallarà. Home, hi ha un compromís, en aquest cas, del ara sí govern, de, en aquest cas del president de la Generalitat, que a més és de Pineda. No ho dic perquè el president es compli cap a casa, però suposo que el president aragonès és molt conscient, perquè és d'aquí, sí, de la situació del Sant Jaume. Jo crec que sí, que el president n'és conscient. En el seu moment hi ha vicepresident, va venir a signar amb la consellera Vergés. Per tant, entenc que sap com estan les instal·lacions de l'hospital i des d'aquí, doncs, aprofito també per demanar-li que desencalli el tràmit on estigui, perquè ell també, doncs, apreti perquè l'hospital pugui renovar-se i fer l'ampliació. I començar les obres, parlem d'un termini de 5 anys d'execució, bueno, per tant... Nosaltres hem fet el càlcul de que hem perdut uns 2 anys, més o menys. Clar, perquè ara, diguem-ne que l'aparcament de Can Saleta ja hauria d'estar... A punt de construir o... Sí, ja s'hauria d'estar construint, no? Sí. Vaja, que vostès no contemplen que això hagi quedat en una foto. Desitgem que no. Desitgen nosaltres, o no contemplen? De moment no, volem ser optimistes i pensar que no, que l'expedient està sobre la taula... per motiu X que desconeixem s'ha encallat, però esperem que vagi tot endavant. Sí, sí. En els pressupostos de la Generalitat del 2023 hi ha d'haver una partida, sí, per això. Sí. Creuen que hi serà? Esperem. I si no hi és, el grup socialista apretarà perquè hi sigui. I si no hi és, què passa, senyora Rando? Per molt que apretin vostès... Aquesta resposta li deixo el Salvador Illa. Entenc la seva bona voluntat, només faltaria. Però si no hi és... Què passarà? Bueno, els companys de la comarca apretarem també perquè el grup socialista, doncs, demani que hi hagi aquesta partida i si no hi és, nosaltres no serem qui digui que no es puguin aprovar els pressupostos, només faltaria, aquesta resposta li donaria millor que jo al Salvador Illa, que és qui té l'última paraula. Bueno, veurem els aconteixements, no, en les properes setmanes. Permeti'm, l'altre dia rastrejava una miqueta les seves xarxes socials quan preparava la seva entrevista. L'hem vist que fa pocs dies ha visitat la ciutat de Brussel·les, sí, amb un grup de dones feministes, socialistes, no? Bueno, per veure des de la política, des de la política local també, no? Com s'enfoca, no? Com hi ha aquest enfoque, no? Per beneficiar, en aquest cas, a les dones, per ajudar-les, no? Aquestes polítiques feministes de les que tant sentim a parlar. Si Cindy Rando algun dia mana a l'Ajuntament de Calella, això demana no m'agrada gaire, si algun dia és l'alcaldessa de l'Ajuntament de Calella, entenc que una de les prioritats de Rando seran aquestes polítiques feministes, que ja ho és, perquè vostè, sí, és una dona molt, molt, molt implicada en temes feministes. Ho seguirà sent, efectivament. Crec que la igualtat real i efectiva entre homes i dones és una qüestió primordial a la nostra societat. Malauradament, les dones encara patim discriminacions. Recentment, l'alcaldable del PSC de Masnou, la companya Maria Llaràs, ha patit insults per part d'un home company d'un altre partit, donant a entendre que perquè és guapa està on està. Llavors, seguim veient... Que antic és això. Efectivament. Que antic. Seguim veient que al segle XXI les dones, pel fet de ser dones i joves, hem de suportar certs comentaris a la política o a la societat en general. Per tant, per mi això és molt important, que algun dia, un futur proper, els homes i les dones siguem iguals i, per tant, haurem deixat de reivindicar dies importants. Per tant, una de les línies estratègiques del meu programa electoral també serà les polítiques feministes. Que ja ho està treballant, vostè és la regidora d'Igualtat i ja fa molt de temps que Cindy Rando pica pedra en aquest sentit, no? Hi ha molta feina a fer a la ciutat de Calella? Estem en una ciutat que és tolerant en aquest sentit o encara hi ha feina? Sempre hi ha feina a fer. Sempre hi ha feina a fer perquè anem veient nous comportaments. La societat evoluciona sempre cap a bé, però a vegades surten bolets i veus comportaments que dius, ui, això fa uns anys no passava. Com per exemple, posem un exemple d'això que diu. Miri, l'accés, per exemple, dels joves a la pornografia, sí, és molt senzill. I això fa que els nostres joves, no només a Calella, sinó a nivell general, vegin conductes... que normalitzin. Que normalitzen conductes que no són la vida real, però que les vulguin desenvolupar la vida real, les relacions de parella, i llavors es donen comportaments masclistes, comportaments dominants de l'home cap a la dona, que fa
doncs que anem a cap enrere. Llavors nosaltres també aquí volem treballar per sensibilitzar a totes les noies, a tota la ciutadania, que hi ha certs comportaments que no es poden tolerar. Llavors treballem des de l'Ajuntament per donar eines, per sensibilitzar, per comunicar sobretot que els homes i les dones som iguals i que no podem tolerar cap comportament masclista ni vejatori d'un home cap a una dona. Uh-huh. Em deia, serà un dels pilars del meu programa electoral, no? Que entenc que el programa electoral no és una cosa que es treballa en dues setmanes, no. Hi ha molts mesos de feina, de fet, que ja tots els partits estan ja redactant el seu programa electoral. Parli-me'n una miqueta de la feina que tenen feta fins a dia d'avui, senyora Arrando. Bé, nosaltres anem treballant, el programa electoral doncs, el volem fer sobretot participatiu, volem escoltar la ciutadania, no volem que sigui quelcom que ens traiem nosaltres perquè el PSC vol fer X, sinó que el que ens importa al final és treballar per la ciutadania i són ells també els que ens han de manifestar les inquietuds i veure doncs, si les seves propostes són viables, perquè al final a vegades demanem coses, i jo m'incloc, que no són de competència municipal i no ens n'adonem, i llavors prometre quelcom que no podem aconseguir, no ho farem, ho tenim molt clar. Nosaltres volem treballar un programa electoral realista, un programa electoral que posin al centre les persones, un programa electoral feminista, un programa electoral social, un programa electoral sostenible, també que tingui en compte l'ecologia. Nosaltres som un partit també que defensa el medi ambient i per tant l'hem de tenir en compte. Em ressona una miqueta això que diu ara vostè, diu coses realistes, no? És a dir, no podem fer volar coloms. Ara, en aquest sentit, recordo l'altre dia passava per aquí per la ciutat l'alcaldable dels comuns, el senyor Sebastián Tejada, parlava del pressupost municipal, no? Un pressupost que està sobre els 22 milions d'euros aproximadament. Sí. És veritat que quan fas el desglosse del pressupost municipal queda molt poqueta coseta per invertir a la ciutat, que a vegades que la gent es pensa, home, 22 milions d'euros, com és que no es fan més coses a la ciutat? I deia el senyor Tejada, deia, hem d'arribar als 30 milions d'euros i jo m'hi comprometo a fer-ho a través d'ajudes, buscant, creant una oficina de promoció econòmica que no deixi escapar ni una ajuda pública que pugui arribar a la ciutat. I no en deixem escapar, anem a per totes. Li dic això perquè em remeto una tabada de la tertúlia, deia l'alcalde Basart, el Josep Basart, deia, home, això és una miqueta fer volar coloms, no? I ho lligo una miqueta amb el que acaba de dir vostè, no? No sé com interpretar aquestes... És que el pressupost és el que és. Al final, les administracions públiques reben uns diners de les administracions, d'altres administracions superiors, dels impostos de la ciutadania, i nosaltres, per ser municipi inferior a 20.000 habitants, tenim un topall establert per la llei, per tant, clar que anirem a buscar subvencions. Ho hem fet sempre i ho seguirem fent, perquè també necessitem rebre diners d'altres administracions, i tot allò on puguem presentar un projecte per competir, per rebre X diners per ajudar la nostra ciutadania, ho farem. En ocasions ens passa que ens diuen que no, perquè entenen que el nostre projecte no és el que ha de guanyar aquella subvenció. Bueno, seguim treballant per anar a una altra administració, per seguir picant portes. Els Next Generations és una font d'ingressos molt important i competim per poder rebre no subvenció. No han vist ni un duro d'això. No, però perquè són subvencions que rebem de la Unió Europea, que passen per la comunitat autònoma, en aquest cas que passen per la Generalitat, i hi ha uns criteris establerts de competència. Però sembla que el que vostès van demanar, senyora Arrando, que van fer un llistat de... Mm-hmm. Crec que eren de 40 propostes, sí. Van anar amb una proposta de màxims, sí, no? Sí. I no els hi van comprar res. Seguirem lluitant i seguirem treballant. Ara properament s'ha d'obrir una altra convocatòria que, si no vaig errada, va sobre projectes enfocats al turisme. Presentarem també projectes perquè entenem que ho hem de fer, perquè és important presentar-nos els projectes. Nosaltres treballem molt àmpliament aquests temes i per tant creiem idoni anar en aquestes convocatòries. Ens queden 3 minuts d'entrevista. 22 milions d'euros són diners suficients per un pressupost com Calella o caldria apretar una miqueta més per aconseguir més diners, en aquest cas pujant impostos? Difícil aquesta pregunta, eh? Difícil, molt compromesa, eh? Sí. És una pregunta de resposta valenta, sí. Senyora Arrando, perquè que un polític vingui a la ràdio i digui s'han de pujar els impostos, entenem que no, això no ven, però a vegades s'ha de ser realista, no? Volem fer moltes coses, però jo crec que el tema dels 22 milions d'euros ve donat per llei, eh? Pel que li deia, eh? Per la...
per la població que som. Jo crec que passar dels 22 milions tocaria si augmentéssim de població. No em vull arriscar perquè aquest tema no el domino, però me n'informaré. De totes maneres, és veritat que nosaltres sempre volíem tenir un pressupost molt més gran per poder fer moltíssimes més coses. Tot i així, tenim 1,5 milions d'euros per invertir en projectes d'inversió. Sembla poc, però dona per molt. Dona per molt, és veritat que sembla, dona per, des d'una economia, una economia d'una casa, dius, home, 1,5 milions són molts cèntims, no? Però realment en una ciutat, si, mare meva, qualsevol sí. obra que es faci en una ciutat... 600.000 euros mínim. Per això sí, sí, dic, sí. no? Sí, sí. Ai, senyora Rando, em quedo pràcticament sense temps. Un minutet, perquè digui el que vulgui. Senyora Rando, que jo ja no, hi ha moltes coses que no li he preguntat perquè no ens ha donat molt de temps. No, això tornarem, per descomptat. Sense cap problema. Això per descomptat que tornarà. La feina d'aquestes properes setmanes, senyora Rando, seguir treballant amb el... Seguir treballant a les àrees que tinc competència delegada. Nosaltres seguim treballant pels ciutadans, que és el que ens importa. Qualsevol cosa a la seva disposició. I esperar que es calmin les aigües una miqueta. Sempre. Vostè ja... creu que es calmaran ara, sí, ja? I tant. Ja estem tots molt millor. Totes les notícies així més bomba generen tensions, però ja està. És a dir, que és la segona crisi del govern en un mes... Primer va ser l'alcalde de Marbuc, ara, en aquest cas, la renúncia de Josep Torres, ho deixem aquí, no? Ja està, no? Esperem que sí. Molt bé, senyora Rando, com sempre, moltes gràcies per haver vingut i per contestar les preguntes. Gràcies a vosaltres. Que tingui un bon dia, moltes gràcies. Igualment.